Hola, futuro residente R1 de Psicología Clínica. Primero de todo, queríamos daros la enhorabuena por haber llegado hasta aquí, por vuestra merecida plaza y que sabemos que es un camino muy duro. Som les tres residents de Psicologia Clínica de primer any aquí a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Som l'Aina, la Teresa i la Sílvia. I a continuació us explicarem els beneficis de fer la residència aquí a Vall d'Hebron. Elegí Vall d'Hebron para realizar la especialidad de Psicología Clínica por tratarse de un complejo hospitalario de tercer nivel que presta una asistencia sanitaria a multitud de pacientes muy heterogéneos, y esto me permitiría formarme de una forma rica y diversa en multitud de patologías. Además, el servicio de salud mental es un servicio donde hay un buen ambiente de trabajo y de equipo entre los MIRES, ¿no?, de psiquiatría, y también los PIRES de psicología clínica, tanto fuera como dentro del hospital. Después de 8 meses de residencia que llevo aquí, me he dado cuenta de que esto es así, este buen ambiente de trabajo, además de ser, bueno, pues eso, un servicio multidisciplinar, donde hay un buen ambiente y un buen trabajo de equipo, y así podemos prestar una asistencia sanitaria al perfil de paciente que atendemos. Els punts forts de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron és que tenim atenció continuada. Aquesta rotació d'atenció continuada la fem 2 tardes a la setmana, i durant els 4 anys de residència estem per una unitat diferent de l'hospital. Nosaltres, com que som R1, estem durant aquest any realitzant aquest programa aquí a la unitat d'estança curta i la unitat de desintoxicació, que és l'espai on estem. De R2 estarem a la unitat de TLP i TDAH realitzant avaluació i diagnòstic, d'R3 pel servei d'interconsulta, i de R4 realitzarem programes amb familiars de nens amb diagnòstic de TEA i síndromes genètics. Un altre dels punts forts d'aquest hospital és la investigació. En aquest cas tenim moltes línies d'investigació, com per exemple TDAH, patologia dual, addiccions, psiquiatria transcultural, TLP, entre d'altres. I també hi ha l'opció de realitzar el doctorat si és del vostre interès. Un dia a dia com a resident de Psicologia Clínica a Vall d'Hebron no és gens monòton, perquè cada dia estaràs amb adjunts diferents, llavors veuràs un enfoc terapèutic diferent, trastorns diferents, maneres diferents d'abordar-los, de sentir-los, i et tindràs una gran varietat de dispositius en els que rotaràs, llavors cada dia serà un nou aprenentatge. Jo crec que una de les coses bones d'aquest hospital és que és molt flexible. Llavors podràs fer la residència segons les teves inquietuds, segons el que més tinguis ganes de desenvolupar. Segur que l'hospital et dona l'oportunitat de poder-te guiar i formar en això, perquè realment està bastant preparat per poder fer-ho i et donarà recursos perquè puguis desenvolupar-te bé. I realment l'equip de treball és molt maco. El ser salut mental es prioritza molt això, i estarem encantats de tenir-te com a resident.